Doncs estem així al forn, així prop de l'ermita, que estem fent els Sant Blaiets, que el dia 3, el dia de Sant Blai, doncs així està Sant Blai i tenim una tradició de tots els anys. I estem fent Sant Blaiets, que venim voluntàries tots els anys i es fem. I la pasta, doncs, la tradició és la de sempre, ja tradició de molts anys. Ma mare ja ho coneixia i tens darrere. I és això. I llavors quan la pasta ja la tenen feta, se la donen a nosaltres i nosaltres la fem en uns ferros que tenim a drede, rodoneta, i després fem el cunyo de Sant Blai. I molt bé, mira, així està tots els Sant Blaiets, que ara es fiquen al forn i després ixen molt bonicos i molt bons. El diumenge passat, el dia 29, fan la imposició de medalles dels xiquets, dels clavaris, anaren a la passeig del Guió i ara aniran a la processó i aniran a la missa i en tot. I ara estem fent els Sant Blaiets, va Sant Blai. I així són almenys més de 20 dones, com ho hauran vist, unes cunyen, altres tallen i jo estic a la màquina.